Tenia bé per entrar, sobretot amb aquest gol de Covarsí. 6 minuts, 6, Eric, per analitzar el que ha passat. Teniu clar què ha passat, que ha xiulat? Què us deia ell a l'àrbitre? Bueno, jo, per lo que he escoltat, primer deia que el VAR no els hi funcionava, que per això trigaven tant. Després, bueno, el frame que he vist de la imatge tampoc em queda realment clar, perquè Robert encara no té la pilota. No sé, són coses que són difícils d'entendre amb la tecnologia que hi ha avui en dia, amb lo fàcil que en principi és amb el semiautomàtic, però bueno, són coses que últimament per A o per B no ens estan sortint de cara i no queda una altra. Per A o per B és allò de contra tots i contra tot. Teniu aquesta sensació? Bueno, al final crec que l'entrada de Juliano a Valde és una vermella molt clara. La meva, bueno, al final sí que marxava el Baena sol, és una jugada a la que em rellisco, ell també em dona a mi, però bueno, són aquestes decisions en les que sembla que és molt fàcil, no? Pitar-nos algú contradictori per nosaltres, sembla que ja ens hem complicat suficient la vida que encara hem d'anar més a remolc, però bueno, crec que hem d'estar centrats en nosaltres mateixos, tenim una plantilla més que suficient i tenim l'afició al Camp Nou.